Bona tarda a tothom. Bé, us explicaré 3 experiències diferents. Les 3 les hem fetes amb els estudiants de l'escola IED, 2 d'elles amb els de grau i una amb un màster que vaig dirigir i coordinar l'any passat. I el meu interès principal en aquest cas i el que us volia explicar és la idea de que l'escola és un espai públic i que els espais de l'escola són públics. Veureu 3 escales de projectes diferents. El primer és a dintre dels espais comuns de l'escola, els que comparteixen tots els nens. El segon és en relació a l'espai públic al davant de l'escola i el tercer és en relació als camins cap a l'escola. Tots ells, el primer és aquest, l'escola i els seus espais. En aquest cas, és una experiència que vam fer durant 3 anys seguits, els cursos 2013-14, 14-15 i 15-16, amb una escola de disseny de Los Angeles que es diu Otis, l'IED, l'Institut Europeu del Disseny, i l'Escola de la Concepció, que és una escola molt semblant a la d'Ovella, una escola molt petita a l'illa de la Concepció, a l'Eixample, que també té uns patis ínfims, un d'ells ni tan sols és seu, el tenen prestat del districte de l'Eixample. I els reptes amb l'Escola de Concepció durant 3 anys van ser 3 reptes diferents. El primer era com portar el verd a l'escola, perquè els patis, com podeu suposar, són de ciment. El segon, que és el que veurem, va ser com repensar els espais comuns i el tercer va tenir relació amb el projecte de l'escola. L'escola té 4 big bands de música. El seu projecte de centre té a veure amb la música i la música travessa tots els cursos i totes les assignatures de l'escola. I el que vam fer va ser repensar els espais del Premi Pachín, que és on les big bands actuen al carrer. Bé, no us ho explico perquè m'allargaria massa i menjaria els 20 minuts aquests que tinc. Bé, aquí surt l'Òscar perquè una de les primeres coses que vam fer, perquè us explicaré aquesta segona experiència, treballàvem amb nens de primer i segon de primària, que són els que encara no estan a la Big Band i, per tant, poden parlar pels seus companys més grans i pels seus companys més petits, són els que estan al mig, i amb els estudiants del curs Urban Design de l'IED i amb aquests estudiants de Los Angeles que eren de diverses disciplines. Teníem dissenyadors gràfics, teníem gent de màrqueting, teníem dissenyadors de producte, d'interiors, etc. I el primer que vam fer va ser venir amb els nens a veure l'exposició Disseny per viure, perquè poguessin una mica fer-se una idea de per què serveix el disseny, i l'Òscar ens ho va explicar. Bé, en aquest cas, l'experiència era de co-dissenyar. Els nois que estan estudiant disseny, que tenien l'edat de molts dels que esteu aquí, que eren els meus alumnes i els del Todd Erlandson de Los Angeles, treballaven conjuntament amb els nens de l'escola. Els nens, el que van fer va ser una investigació amb això, amb els seus companys més grans i els seus companys més petits i amb ells mateixos, preguntant-se com podien millorar els espais comuns de l'escola. I es van recollir tota una sèrie d'idees que després els estudiants de disseny s'emportaven a l'aula i desenvolupaven les idees dels nens i després anàvem retornant de la nostra aula a l'IED a l'aula amb els nens a l'escola per anar posant en comú les solucions que els estudiants de disseny anaven trobant. I aquí el que podeu veure és com els nens anaven, de fet, corregint i millorant el que els estudiants de disseny anaven fent. Una de les coses que no us he explicat és que això durava 15 dies, perquè els estudiants de Los Angeles venien per un workshop, o sigui, 15 dies justos. I, per tant, el que fèiem era 15 dies intensius de treball als estudiants de disseny i 5 sessions
comunes amb els nens que ja havien treballat el tema abans, però que després desenvolupàvem per un costat la part, diguem, conceptual de què és el que volem fer, fèiem prototips, com era aquest cas, aquí estàvem fent proves d'una de les peces que es van fer, i després les realitzàvem. Aquest és un dels patis, com veieu, i aquí del que es va tractar era de suggerir més jocs més enllà del joc típic que és el futbol. O sigui, mantenint les línies reglamentàries del bàsquet i del futbol que tenen en el pati de l'escola, una part del pati es transformava per tenir altres suggeriments de joc a part dels que normalment copen el pati de l'escola, que era un dels temes que els nens van detectar. I a la sessió final, un cop havíem acabat de realitzar-ho, perquè teníem una petita dotació econòmica que vam repartir entre tots els projectes, o sigui, s'havia de fer fins i tot un pressupost, s'havia d'anar a comprar el material, s'havia de fer tot això, i en la realització participaven els estudiants i els joves, o sigui, també fèiem d'executors del projecte. Al final de tot el que fèiem era explicar què és el que havíem après i què és el que havíem fet, que era una de les coses importants també pels nens, el retorn de l'experiència. Això és un dels exemples. I tot plegat s'acabava amb un final de festa en el que participaven pares, mares, mestres i nens, els estudiants i els professors, tots junts en aquesta activitat que va portar a terme el Dani Bardala, que és un artista i que és també pare de l'escola. El vídeo. Este proyecto estamos haciendo con los estudiantes de Escuela de Otis de Los Ángeles y también con la Escuela La Concepción de Barcelona, que es escuela pública catalana, y estamos trabajando con los... Perdoneu, però és que em sembla que només se sent l'àudio. A veure si ara... Este proyecto estamos haciendo con los estudiantes de Escuela de Otis de Los Ángeles y también con la Escuela La Concepción de Barcelona, que es escuela pública catalana, y estamos trabajando con los niños entre 7 y 9 años. We are doing installations in various areas of the school that kind of benefit the school through art and design, but not necessarily in the fields that we're all from. Hemos hecho partes del colegio, como el patio que está pintado, las escaleras, el vestíbulo y el replano del segundo piso. A mí me gusta mucho este proyecto porque es divertido y trabajamos en equipo. Creo que como la parte más importante del proceso es que trabajamos todos juntos y somos diferentes, porque nosotros de ID somos de productos interiores, de Otis son de todas las partes de diseño gráfico, también parte de arte, y pues los niños están estudiando aquí música y el proyecto tiene una base musical. It's nice to know that there's people at other schools doing work very similar to what we're doing, and that we're not just like this small isolated school, that there's other product designers in other parts of the world that are doing really cool work also. Yeah, I've been to Europe before, and Barcelona is so far my favorite place I've been. It's really diverse, it's clean, it's really clean, and there's a lot of creative people here. We did a lot of artist visits while we were here, and so there's a lot of like designers and fine artists that we met, which was really a great way to see a new city, I think. Bé, podeu veure aquest vídeo i el vídeo de l'edició interior a YouTube estan penjats. Si etiqueteu IED Otis Escola de la Concepció a YouTube els trobareu. Bé, la segona experiència va ser també un treball que vam fer a l'IED amb els alumnes d'Espai Urbà,
Vam col·laborar amb la xarxa d'AMPAs de l'Eixample, d'AMPAs i AFAs de l'Eixample, i també vam estar en contacte amb el districte de l'Eixample, a qui vam presentar les nostres propostes, i en aquest cas, bé, a mi m'agradaria començar amb aquesta cita, que la tinc molt gastada, però no per això em sembla menys important, d'un arquitecte que es diu Bruce Gilk. Us ho llegeixo. Les escoles s'haurien d'entendre la ciutat com les esglésies al Plano de Roma de Giambattista Nolli, com un espai públic pràcticament exterior perquè es tracta de centres de reunió de la comunitat. Al Plano de Nolli, una plaça precedeix les esglésies i per tant seria raonable pensar des d'un punt de vista urbanístic que cada escola fos precedida per la generositat d'un espai públic. Bé, aquest és el plano al qual fa referència. I, com veieu, el plano identifica les esglésies amb molt més detall que la resta dels edificis i si us hi fixeu, a davant de cada església hi ha un espai públic. Avui en dia, les escoles són aquest tipus d'espai. Estem de nou a l'Escola de la Concepció, on ara ja no, però durant uns anys hem tingut únicament aquesta intervenció de l'Ajuntament que posava prohibit jugar a pilota en els passatges que hi ha endavant, que és l'espai natural de joc i de reunió de les famílies i dels nens a la sortida de l'escola. Probablement tots els que teniu fills teniu aquesta experiència de quedar-vos a la porta de l'escola en sortir, reunint aquestes situacions de joc. Al final els nens aconsegueixen trobar altres maneres de jugar quan no poden jugar a pilota. Avui el rètol et demana que juguis respectuosament, cosa que em sembla molt més adequada. Bé, el plano és... De fet, és antic perquè és de fa 3 anys, de quan amb la xarxa d'AMPAs vam fer el mapa escolar de l'Eixample, on explicàvem el dèficit d'escoles públiques que teníem, escoles i instituts, i en aquest cas estan identificades totes les escoles bressol, els instituts i les escoles primàries públiques que existien a l'Eixample fa 2 anys. A poc a poc aquesta situació, jo crec que també gràcies a que vam fer aquesta feina amb les AMPAs i les AFAs, va millorant. S'han creat 4 noves escoles aquest any i esperem que també es creï un nou institut a la dreta de l'Eixample. Bé, en aquest cas, el treball identificava, l'Eixample, com sabeu, és una trama urbana regular, i el que fèiem era identificar la relació dels edificis escola amb l'espai públic que tenen al seu voltant. Quines situacions possibles teníem? Teníem la situació normal de vorera, la situació de xamfrà, que és bastant comú a les escoles, teníem una situació de passatge o d'entrada per 2 carrers, com és el cas de l'Escola de la Concepció, per exemple, o del Ferran Sunyer, o altres que són singulars, com per exemple l'Escola Ramon Llull, que és un edifici, a més, patrimonial. A partir d'aquí, els alumnes de l'Escola de Disseny van entrar en contacte amb pares i mares, mestres i nens de les escoles i els hi preguntaven què els agradaria tenir a davant de la seva escola. El projecte, de fet, es deia així, davant de la meva escola. Bé, aquí teniu algunes de les respostes, van fer vídeos, van recollir informació de diferents tipus, i per exemple, aquest diagrama explica quines són, en el cas, per exemple, de l'Escola Ramon Llull, alternatives a la situació actual. Com aconseguir que l'espai davant de l'escola sigui un espai que s'assumi al de l'interior de l'escola. I una cosa tan senzilla com canviar la porta allà on tens, en lloc de sortir a la vorera directament, anar a sortir a la vorera més gran del carrer Marina, per exemple, que és una petita intervenció, podia modificar en positiu, per exemple, aquesta situació. Bé, en aquest cas vam treballar amb 5 escoles, 4 escoles i un institut, que era el Balmes. Vam treballar amb el Ferran Sunyer, amb el Ramon Llull, amb la Concepció, el Balmes i el Fructuós Gelabert, intentant buscar
les tipologies que us ensenyava a l'inici d'aquest projecte. Heu de saber que els alumnes amb els que treballem són estrangers. No crec que hi hagués més de 2 o 3 alumnes que fossin d'aquí, amb la qual cosa també el treball era una immersió en la cultura de la ciutat, perquè la comunitat escolar, amb la seva diversitat, és una manera molt potent de fer conèixer la ciutat a la gent que ve de fora. Aquests alumnes eren tots estrangers, els que van fer aquest projecte, i van agafar una senya d'identitat tan important com és la rajola típica de la flor de l'Eixample. I aquest és el resultat del seu projecte. El que feien, per un costat, era guanyar l'espai del xamfrà cap al carrer, protegir en verd, que era un dels requisits que des del districte insistien molt, que és la falta de verd en la trama de l'Eixample, i després aconseguir un espai d'estada informal, perquè estem parlant de gent jove, de gent entre els 12 i els 18 anys, i per tant aquesta manera informal de tractar els espais d'estada permetia que hi hagués lloc per tot tipus de persones. Aquesta és una vista del projecte. Aquí hi havia bàsicament dissenyadors d'espais i dissenyadors de producte. Aquest seria el que es plantejava davant del Fructuós Gelabert. És una escola de primària que està al carrer Sardenya. Veieu aquí, van fer prototips, maquetes. Bé, us explico la tercera experiència. En aquest cas estem parlant d'alumnes de màster, tots d'ells no europeus, i això és important perquè venien d'Amèrica, de l'Àsia, de l'Àfrica, però cap d'ells tenia una relació amb la ciutat com la que tenim a la ciutat europea. I en aquest cas vam treballar al Raval, vam treballar seguint les directrius del Pla de Barris del Raval Sud i el Gòtic Sud. Una de les coses que en el Pla de Barris s'especifica és el tema dels camins escolars i, de nou, els espais públics en relació a les escoles. I el que vam fer va ser una immersió total en l'espai del Raval. Van anar a parlar amb les associacions de veïns, amb gent com ara, per exemple, els de l'Hort del Xino. Van fer tot un treball també sobre el comerç en el Raval. Els vam enviar a les jornades de portes obertes de les escoles perquè fessin una immersió en la comunitat escolar i veiessin la diversitat social que existeix en el Raval. Bé, i a mi m'agrada començar amb aquesta imatge que l'Òscar també segurament recordarà, que és d'un projecte que es va fer fa bastants anys ja, que es deia La ciutat de les paraules i també tenia a veure amb el Raval i amb l'espai públic del Raval. Bé, us presento 2 projectes de 2 alumnes. Una es diu Mafe i és brasilera, que és aquesta que va fer aquest projecte, que es deia Make It Stick, i al principi, després va canviar de nom, i la idea en aquest cas era que la comunitat de comerciants, d'institucions, de veïns del Raval ajudessin els nens a anar sols a l'escola, o sigui, fer un camí escolar que fos participat per tanta gent com fos possible. Bé, va fer el procés que ha de tenir qualsevol projecte de benchmarking, mirant altres exemples com a Caracas, a França, a Tòquio i altres exemples de camins escolars que són bastant exitosos, per exemple, a Sant Gervasi aquí a Barcelona. I després va fer tot un treball d'investigació sobre el Raval. I aquesta és la proposta. És una proposta que jo crec que l'interès que té és que una mica reuneix el que explicava l'Anna abans. No es tractava tant de produir
disseny, sinó de veure com el procés de disseny et porta a proposar sistemes que funcionin per aconseguir la millora d'una qüestió com és, per exemple, el fet que les famílies i els nens perceben el camí a l'escola com una cosa perillosa, perquè això deixi de... I com més de la part professional, pròpiament de disseny, les inspiracions en un costat, tot el desenvolupament de la gràfica, els objectes, aquest seria el passaport amb els espais pels segells, aquest seria el tampó, que era un objecte ben vistós, i la peça identificadora de les botigues que estan adherides, dels comerços que estan adherits en aquesta iniciativa. Bé, ja per finalitzar, l'últim que us explicaré és un segon projecte d'un altre alumne d'aquest mateix màster, que es deia Priyanka, era de la Índia, i bé, primer vam fer la mateixa feina que l'altra, que era una immersió en el barri del Raval. Una altra de les coses que vam fer va ser anar a una aula de l'Escola Cervantes amb un professor a fer classes d'anglès. Tot el grup de màster va fer aquestes classes de manera que van tornar absolutament destrossats. Si hi ha mestres aquí, sapigueu que us admiren molt perquè van acabar físicament exhausts. I bé, aquí els podeu veure en acció amb els alumnes. I en aquest cas, aquest alumne el que va desenvolupar era un sistema per fer que el barri i els nens tinguessin com una mena d'espai no reservat, sinó lliure de perills en els moments en què van a l'escola. Com seria això? Ella va estudiar a dos llocs, a l'Escola Drassanes i l'Escola Collaçó i Gil. Aquestes són les seves imatges d'investigació en els moments d'entrada i sortida de l'escola. La de dalt és el Collaçó i Gil, la d'aquí a la dreta és... Perdó, al revés, la de dalt és Drassanes i aquesta d'aquí és el Collaçó i Gil. I el sistema és un sistema musical, és a dir,
era un aparell que es col·loca en les pilones i que a través del joc dels nens quan arriben a l'escola produeix unes músiques. Però a més aquestes músiques es podrien composar des de les escoles i anar canviant amb l'ajuda de professionals de la música i estarien activades just abans d'entrar i just després de sortir de l'escola. Bé, aquí explica una mica els criteris d'aquest mòdul que s'inserten a les pilones. Això era la part de disseny de comunicació. I, a més, els carrers que quan es van acostant a l'escola tindrien unes gràfiques determinades que permetrien identificar aquests carrers com al voltant de l'escola. Aquest és l'element, que és un element molt senzill, que s'inserta a la pilona i que a dintre porta el xip aquest que produeix la música. I aquest és el seu vídeo que va fer a la presentació final. Bé, i amb això ja crec que hem acabat.